la part dels ingressos, jo crec que heu de saber tots... Amb l'objectiu de posar en comú les inquietuds del sector empresarial del municipi, així com el sector públic integrat pels grups polítics amb representació a l'Ajuntament i IDETSA, es va reunir la segona taula d'empresaris de l'any de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant aquest dilluns 19 de desembre. En concret, el sector públic es reuneix amb els representants de l'Associació de Comerços, la de Restauració i Hoteleria i la d'Empresaris del municipi. Aquí doncs, tenen l'oportunitat d'obrir un debat en el qual ells fan una sèrie de demandes, no?, en base a les necessitats que tenen de tipus sectorial, també alguns suggeriments, no? I tractem qüestions que interessa sobretot al teixit empresarial del municipi. En aquesta segona taula, l'àrea de promoció econòmica va exposar la part dedicada al desenvolupament empresarial i al foment de l'ocupació del pressupost del 2023. L'Ajuntament s'estan aportant aproximadament uns 800.000 euros que van dirigits al teixit empresarial, sobretot a les petites i mitjanes empreses, que és una partida que no diferencia sectors, és a dir, és una partida, diguéssim, que engloba a tots els sectors, el sector del comerç, els serveis, l'industrial, no? I també en l'àmbit del turisme, doncs comentem que l'import que se destina al turisme és un import que està creixent any rere any i, de fet, si ens comparem amb municipis turístics de referència, com per exemple Salou, percentualment el nostre municipi està dotant més, no? També parlarem de l'àmbit de les energies renovables i de la mobilitat elèctrica, projectes que té l'Ajuntament. Entre aquests projectes hi ha la comunitat energètica, el polígon industrial o els punts de vehicles de recàrrega elèctrica que es posaran en funcionament en breu. Altres tipus de...